del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Sant Crist de la Sang, estem aquí al teu davant, som Els Armats. Ens disposem a començar una tarda molt intensa, tots aquests dies ja ho han estat. Però avui és el moment d'acompanyar-te pels carrers de la nostra ciutat, mostrant el degut respecte i veneració cap a la teva imatge. Que el Senyor sigui amb vosaltres i que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Armat, meaning a person armed with weapons, is an emblematic and traditional figure of Holy Week in Catalonia, especially in the Camp of Tarragona and the Girona region. It symbolizes the Roman soldier at the moment of Jesus' crucifixion. This representation not only aims to recall the biblical events, but also carries a deep Eucharistic meaning. The Armats highlight the importance of Jesus' sacrifice and his offering for the salvation of humanity. Through their attire and their role in the processions, they convey a message of faith and devotion that connects believers with the central events of Christianity, thus celebrating the mystery of the Eucharist. In this video, you will see the Armats of the Congregation of the Blood of Tarragona during the Holy Week events of 2025. El armat, que significa persona provista de armas, es una figura emblemática y tradicional de la Semana Santa en Cataluña, especialmente en el campo de Tarragona y en las comarcas gerundenses, que simboliza el soldado romano en el momento de la crucifixión de Jesús. Esta representación no solo busca recordar los hechos bíblicos, sino que también tiene un profundo significado eucarístico. Los Armats recuerdan la importancia del sacrificio de Jesús y su entrega por la salvación de la humanidad. A través de su indumentaria y su papel en las procesiones, transmiten un mensaje de fe y devoción que conecta a los fieles con los acontecimientos centrales del cristianismo, celebrando así el misterio de la Eucaristía. En este vídeo verás a los Armats de la Congregación de la Sangre de Tarragona durante los actos de la Semana Santa de 2025. L'armat, que significa persona proveïda d'armes, és una figura emblemàtica i tradicional de la Setmana Santa a Catalunya, especialment al Camp de Tarragona i les comarques gironines, que simbolitza la figura del soldat romà en el moment de la crucifixió de Jesús.
Aquesta representació no només busca recordar els fets bíblics, sinó que també té un significat eucarístic profund. Els armats recorden la importància del sacrifici de Jesús i la seva entrega per la salvació de la humanitat. A través de la seva indumentària i del seu paper en les processons, transmeten un missatge de fe i devoció que connecta els fidels amb els esdeveniments centrals del cristianisme, celebrant així el misteri de l'Eucaristia. En aquest vídeo veureu els armats de la Congregació de la Sang de Tarragona durant els actes de la Setmana Santa del 2025. Anem avançant.